El grup municipal No Compromís de Carcaixent fa el regidor d'Interior de l'Ajuntament de Carcaixent el següent projecte. El punt 9 del ple que se celebra el dia 27 de març de 2013, al punt 1, se proposa a votació un complement en referència als coneixements demostrables de valencià. Basant-nos en el compliment del reglament d'ús del valencià d'aquest Ajuntament, així com en els coneixements de la llengua premiats amb el complement indicat en el punt número 9 abans esmentat, volem demanar que tota la documentació siga redactada en valencià d'ofici, tal com recull el reglament en vigor. Així mateix, volem demanar que els diferents perfils en xarxes socials relacionats amb l'Ajuntament de Carcaixent, com poden ser el portal del comerciant o la pàgina de turisme de Carcaixent, redacten els seus continguts en valencià, insistint, acomplint la norma en vigor d'aquest Ajuntament. No ens oposem a que si així ho demana algú, els tècnics d'aquesta entitat elaboren informes en castellà, ni tampoc a que si els administradors dels perfils volen enviar la informació també en castellà ho facin, tot i ser la majoria dels seguidors de Carcaixent com indiquen les estadístiques, però respectant sempre la llengua vehicular d'aquest Ajuntament, que és, segons el reglament en vigor, en valencià. Moltes gràcies.